Bueno, jo us explicaré ara una mica com funciona el tema de l'avantprojecte. El tema general de continguts i d'estructura, no? Després hi ha una segona part de la presentació que la farà la Nuri, i us explicarem una mica alguns instruments simples per fer el que jo us diré que s'ha de fer, vale? Coses molt, molt esquemàtiques, eh? Jo ho faré molt esquemàtic i molt ràpid perquè, per exemple, la primera part de la presentació és una part que ja coneixem de fa 25 anys, no? Em centraré una mica més en tot el tema de l'anàlisi de viabilitat, no? Que jo crec que és una cosa que fins ara no hem fet i que crec que és interessant, no? És interessant fer-ho, no? Aquesta primera diapositiva una mica resumeix la feina que fa l'alumne en el seu treball final de grau, no? És a dir, hi ha una part de treball tècnic, una part de documentació del treball tècnic i una part de presentació de resultats final, no? Jo em centraré només en la part del treball, és a dir, la part de preparació del treball. És a dir, dintre del que és el treball en un projecte d'enginyeria o en un projecte en general, jo crec que hi ha tres etapes genèriques que són la identificació del problema, la generació d'una solució i la generació d'uns resultats. L'alumne treballa aquestes tres etapes. Una mica això ja ho vam explicar a la gent del grau de mecatrònica, però l'avantprojecte una mica abasta tot el que és el problema, la identificació del problema i la primera part de la generació de la solució. Una mica la presentació està feta pensant en el projecte més complex. El projecte més complex seria un projecte d'enginyeria de l'àmbit industrial. Evidentment, del que jo expliqui, moltes coses es poden simplificar en funció del tipus de projecte. A mi, bueno, se m'ha anat una mica la mà per la formació professional i vaig fent servir enginyeria, enginyeria. Aquí hi ha gent que fa projectes que no són d'enginyeria. Quan parlo d'enginyeria, aquesta paraula es pot substituir tranquil·lament per projecte, no? Projecte bàsic, projecte de detall, etcètera, etcètera, no? O sigui que, bàsicament, el que jo explicaré en la sessió d'avui, la primera part, és tot això. És a dir, com identificar el problema i com plantejar la solució que després desenvoluparem en el projecte de detall, no? Bé, l'estructura i continguts de l'avantprojecte una mica la teniu en un document annex que us he passat. Bàsicament els punts que jo crec que s'haurien d'incloure en l'avantprojecte són l'objecte del projecte, la revisió d'antecedents, l'abast del projecte i els objectius i especificacions. Això seria la identificació del problema. És a dir, tothom hauria d'intentar identificar el problema redactant aquesta part de l'avantprojecte, no? A partir d'aquí és quan comença la transformació d'una idea en un projecte, no? A partir d'aquí hi ha un plantejament, una generació i plantejament d'alternatives de solució, una anàlisi de viabilitat, aquí és on insistiré més, l'anàlisi de viabilitat, el desenvolupament de l'alternativa més adequada, és a dir, és preparar ja la solució per començar a desenvolupar-la en detall, i la planificació i el pressupost. És a dir, si arribem aquí, ja ho tenim tot preparat per començar a treballar, vale? Bé, això ho faig molt ràpid perquè això ja més o menys tots ho tenim més o menys clar, no? Què és l'objecte del projecte? L'objecte del projecte és una mica l'explicació del que es vol fer, eh? Bàsicament, l'objecte del projecte és respondre a la pregunta què i per a què, no? És a dir, què fem amb aquest projecte i per a què ho fem, no? Tot això s'ha de redactar amb prou detall perquè és evident que això ha de quedar molt clar perquè és el punt inicial del projecte.
I aquest punt jo crec que és molt important que estigui consensuat amb el ponent del projecte, que actuaria com a client d'un projecte real. Això fa 25 anys que ho fem, això de definir l'objecte del projecte. No? La veritat és que l'enfocament i el contingut han anat canviant una mica. Jo crec que objecte en general és això, no? Què fem, què volem fer i per a què volem fer-ho, no? El tema antecedents jo crec que és molt important, perquè el tema antecedents ens permet definir amb molt de detall un punt de partida. És a dir, quan jo parlo d'antecedents, m'estic referint a antecedents de caire específic, és a dir, podríem treballar en un projecte que fos l'ampliació d'un projecte anterior, o podríem treballar en un projecte que fusionés els resultats de diferents projectes anteriors, i per tant hi hauran uns antecedents específics que s'haurien de revisar, o bé podria ser un projecte totalment nou i els antecedents serien generals. Bàsicament, com a antecedents generals, jo diria que tot projecte hauria de tenir una petita prospectiva de mercat, un petit anàlisi de mercat que ens permetés treballar amb solucions que fossin el més real possibles i el més innovadores possibles. Bueno, una proposta que estem... Això, de moment, ho estem assajant amb els alumnes de Mecatrònica, en Jordi i jo, i quan acabi aquest semestre sabrem si funciona, si no funciona, no? Però estem treballant una mica amb aquest esquema, no? És molt important que aquesta primera etapa de l'avantprojecte l'alumne treballi el tema de les necessitats d'informació. Quina informació és necessària per desenvolupar el projecte? I és necessari que l'alumne identifiqui fonts d'informació i que d'alguna forma reculli informació real de valor per desenvolupar el projecte. Per exemple, jo crec que l'avantprojecte hauria d'acabar amb una bibliografia inicial de qualitat per desenvolupar després el projecte. ¿Vale? És a dir, la idea és deixar-ho tot preparat divendres per començar dilluns a treballar. Però treballar ja en desenvolupament real. No? El tema abast és un tema, jo penso que molt important, perquè l'abast defineix els límits reals del projecte. És a dir, quan marquem l'objecte i els antecedents, definim un punt de partida i amb l'abast definim el punt final, no? On volem arribar? Què farem dintre del projecte exactament? Crec que és molt important fins i tot indicar què és el que no farem, perquè quedi clar, què és el que no farem. Aquesta primera part de l'avantprojecte, que forma part del projecte, no? Això, si revisem la normativa de projectes, tot això apareix a la primera part de la memòria del projecte, no? Això és una cosa que generalment es fa bastant malament, perquè es fa molt ràpid, no? Anem ràpidament a resoldre el problema des del punt de vista tècnic i aquesta part es fa bastant malament. Els alumnes ho fan molt ràpid, molt ràpid i de qualsevol manera. Això en un projecte real és fonamental. En un projecte real, l'avantprojecte serveix per preparar l'oferta al client. I quan jo li entrego una oferta al client, jo he escrit l'objecte i l'abast i signo. Això és importantíssim. Jo crec que és important que els alumnes entenguin que aquesta primera part, encara que no tingui res a veure amb el tema tecnològic o el tema tècnic en general, és un tema molt, molt important i s'ha de treballar molt bé. Objectius i especificacions tècniques. El tema objectius, jo crec que és un tema molt important, no? Els objectius marquen les condicions que nosaltres desitgem assolir amb la realització del projecte. Això, bàsicament, és una mena d'especificació detallada de l'objecte. L'objecte és un objectiu general i els objectius són objectius concrets. És molt important que l'alumne intenti definir un nombre d'objectius que no sigui massa gran,
però que a més siguin mesurables. L'ideal és definir un conjunt d'objectius que d'alguna manera concreten l'objecte del projecte, no? Concreten l'objecte del projecte i que a més aquests objectius siguin mesurables. Perquè després a l'hora de monitoritzar com avança el projecte va molt bé, no? Va molt bé veure si estic aconseguint els objectius que m'havia marcat o no. I al final, la identificació del problema acaba amb la definició del problema, amb la definició tècnica, no? Ara sí, com a tècnics, hem de definir el problema des d'una perspectiva tècnica. I jo crec que el millor és traduir aquests objectius específics en especificacions tècniques concretes. Concretes. Aquí sí que ja començarà a aparèixer notació tècnica, no? No volia col·locar cap exemple per no parlar d'una tipologia concreta de projecte, però bueno, és l'únic exemple, em sembla, que tinc preparat, el presento aquí, i és un exemple, evidentment, del meu àmbit, no? Del meu àmbit. Però aquí hi ha un exemple del que seria un objectiu específic definit a partir d'un... a partir de l'objecte del projecte, no? Ara no sabeu quin és l'objecte, és igual, m'heu de fer confiança, no? Ve de la definició d'un objecte i al final aquest objectiu específic es tradueix en aquest cas en tres especificacions tècniques, no? I aquí comença a aparèixer notació tècnica, no? Tipologia de memòria, quantitat de memòria, norma de comunicació, etc, etc. És a dir, és important que l'alumne acabi definint el problema a partir d'un llistat d'especificacions tècniques. Que ara no es tracta de que siguin 232, poden ser unes quantes, no? Però unes quantes que assolirem de veritat, no? És a dir, això és preparar una mica, preparar-nos per resoldre el problema des del punt de vista tècnic, vale? Això no insisteixo més perquè la propera setmana o la següent treballarem un cas per cada grau i en cada grau veurem com funciona tot això, no? Ara, després d'identificar el problema, ja estem en condicions de començar a treballar, jo diria que des d'un punt de vista una mica més tècnic, no? Jo diria que el punt número 5 de l'avantprojecte és el que dona l'entrada al treball tècnic. És a dir, aquí comencem a intentar convertir una idea en un projecte, no? En un projecte. I aquí és on cal un enginyer indiscutiblement, no? Bueno, un enginyer o un tècnic especialista en l'àmbit de coneixement que correspongui, no? És necessari definir un projecte plantejant diferents alternatives de solució. Jo tinc el problema, ja sé quin és. Aquest problema es pot resoldre de diferents maneres. De quines? Explicitar-les. I després ja veurem quina és la millor, eh? Però explicitar totes les alternatives de solució possibles. Ara, tampoc es tracta de plantejar 28 alternatives, no? Plantejar 2-3 alternatives de solució. Les que considerem millor. I després aquí faig una referència a tot el tema aquest del brainstorming i tal, i la creativitat i la innovació, perquè jo crec que és molt important que el projecte, l'alumne s'acostumi a treballar en projectes el més propers possibles a la realitat. És interessant que l'alumne, quan treballi en la definició del problema, sigui capaç de plantejar solucions que aportin algo nou, no? Respecte al que hi ha en el mercat. Jo crec que és important perquè, si no, després tot l'anàlisi de viabilitat que ve després no té gaire sentit. Vull dir, pot sonar com una mica pèrdua de temps. Si treballem des del principi amb aquests criteris, tot el tema de la viabilitat, després jo crec que està molt justificat i és molt interessant, no? O sigui, ara ja tenim plantejades 3 alternatives, 4 alternatives, 2 alternatives de solució. Ara comença el treball d'anàlisi de la viabilitat d'aquestes alternatives, no? Un projecte, sigui del tipus que sigui, des del meu punt de vista té 4 dimensions de viabilitat, no? 4 dimensions de viabilitat. El projecte ha de ser viable des del punt de vista tècnic, ha de ser viable des del punt de vista mediambiental,
des del punt de vista econòmic i des del punt de vista financer. Tema financer, el col·loco aquí en color gris, perquè és un tema que possiblement en la majoria dels projectes és el que té una dimensió tècnica menys important. Possiblement hi ha alguna tipologia de projectes on el tema finançament és molt important, però segurament és important des del punt de vista del que seria aconseguir subvencions per desenvolupar el projecte, més que des del punt de vista d'una anàlisi tècnica, no? d'un estudi profund financer sobre la viabilitat del projecte. Per tant, jo crec que és interessant focalitzar en les tres primeres dimensions. Fins i tot jo diria que en alguns projectes, a mi no m'agrada dir-ho en públic, però en alguns projectes segurament la viabilitat mediambiental tampoc és necessària, no? Tampoc és necessària. De tota manera, jo crec que un petit anàlisi de viabilitat mediambiental sempre és interessant en qualsevol projecte. Evidentment, els projectes de l'àrea de mecatrònica, per exemple, que són, jo diria, els més impactants des del punt de vista mediambiental, aquests jo crec que obligatòriament haurien d'incloure un anàlisi de viabilitat mediambiental. Però bé, qualsevol, qualsevol projecte, sigui d'enginyeria o no, podria incloure aquest anàlisi de viabilitat mediambiental. No? Ara jo explicaré una mica com treballem, com crec jo que s'ha de treballar tot el tema de la viabilitat. Hi ha una cosa molt important que s'ha d'entendre, i és que la viabilitat s'ha d'entendre des d'una perspectiva integral. Els projectes són viables si són viables des del punt de vista econòmic, tècnic i mediambiental. Si no, no ho són. Si falla alguna dimensió, el projecte no és viable. Jo proposo començar treballant la viabilitat tècnica. No? La viabilitat tècnica. Aquesta viabilitat tècnica, bàsicament, consisteix en una cosa molt simple, no? Que és dir, des del punt de vista tecnològic, és possible portar a la pràctica les alternatives de solució que jo he plantejat en el punt anterior? Havia plantejat dos o tres alternatives. És possible portar a la pràctica aquestes alternatives des del punt de vista tecnològic? I això, bàsicament, és una cosa que també estem molt acostumats a fer. Es pot resoldre, per exemple, a través d'un petit estudi de l'estat de l'art, no? És a dir, quines tecnologies, quines metodologies existeixen en el moment actual, estan prou desenvolupades, prou testades per aplicar-les al desenvolupament de les alternatives de solució que jo he plantejat abans, en el punt número 5. Clar, evidentment, hi ha una cosa, si som molt rigorosos en la valoració de la viabilitat tècnica, hauríem de considerar diferents criteris de valoració. No? En un projecte real, sobretot projectes de l'àmbit de l'enginyeria més dura, jo diria que pràcticament tots els projectes inclouen com a mínim una cosa que s'anomena un anàlisi de valor tècnic ponderat, que és definir uns criteris de qualitat de solució i valorar totes les alternatives de solució plantejades en base a aquests criteris. En base a aquests criteris. Això vol dir valorar quantitativament cadascuna de les alternatives de solució plantejades. I triar la millor, triar la que tingui la puntuació més alta, no? Hi han metodologies molt més complexes que el BTP aquest. Evidentment, jo crec que tampoc té sentit que en un projecte acadèmic, i més pensant una mica la tipologia de projectes que fem nosaltres, sembla una mica absurd plantejar sistemes de valoració supercomplexos, no? Que siguin gairebé més complexos que el propi objecte del projecte. No? O sigui que, jo crec que el que sí hem de demanar als alumnes, als estudiants, és que siguin capaços de fer una valoració objectiva. Tot el que hi ha dintre de l'avantprojecte té un gran problema, i és que la redacció de l'avantprojecte és una activitat que té una càrrega de subjectivitat important. Important. Això és un problema. És un problema perquè la subjectivitat combinada amb la inexperiència
ens pot portar al fracàs, no? Ens pot portar al fracàs. I jo crec que és important que l'alumne treballi en aquests límits de no sé, aquests límits que pot plantejar un problema tècnic, perquè això s'ho trobarà quan surti de l'escola, no? S'ho trobarà. I jo crec que és millor que la primera castanya la tinguin aquí, perquè fa menys mal, no?, que fora, no? Però és molt important que entenguin que això és la vida real. I la vida real vol dir que quan un fa un avantprojecte hi ha moltes incerteses. I s'han de prendre decisions una mica en base a una informació que de vegades no és tota la informació necessària. És a dir, l'única manera d'anar treballant cada cop més bé l'avantprojecte, aquesta etapa del projecte, és l'experiència, no? L'experiència. Criteris que es poden utilitzar per aplicar el BTP, bueno, són múltiples criteris, molts tipus, no? Jo el que recomano és fer una petita taula per cada alternativa, no? Una petita taula per cada alternativa en la que es marquen els criteris. Aquests criteris els ha de decidir el projectista. Aquests criteris els ha de decidir el projectista en funció de què? Doncs home, jo diria que bàsicament en funció del tipus de projecte. En funció del tipus de projecte s'han de definir els criteris de valoració, no? Aquí he col·locat aquests, però és igual, eh? Els criteris. I és important que cada criteri tingui assignat un pes en funció de la importància. No tots els criteris tenen la mateixa importància. Per tant, és interessant que cada criteri tingui un pes. Tot això ho ha de fer el projectista. No hi ha ningú procediment tancat que digui els criteris són aquests i els pesos són aquests. Ho ha de decidir el projectista. Després es tracta de cada alternativa puntuar-la, no? Bueno, jo he muntat aquí un format de taula on la puntuació seria una creueta, no? En funció de si li assigno un 1 o un 5 o un 4 o un 3 o un 2. Eh? Això es podria fer simplement una columna i puntuar numèricament. Vale? L'únic que s'ha de fer és definir l'escala de puntuació i ja està. Eh? Però bueno, aquí marcaríem, per exemple, un 4 amb un pes de 10, doncs la part originalitat aportaria aquí un 0,4, no? 4 per 10%, 0,4. No? Al final tenim una puntuació per cada criteri i la suma és el BTP. No? La suma és el valor tècnic ponderat. Al final, després de puntuar cadascuna de les alternatives, aquella alternativa que obtingui un BTP més alt és la que triaré. No? És la que triaré. Vale? Aquesta és una metodologia com 50 més que existeixen. Eh? El tema de la viabilitat mediambiental. La viabilitat mediambiental, torno a repetir que, tot i que molts projectes segurament no treballaran aquesta dimensió de la viabilitat, jo crec que és molt important entendre que qualsevol activitat que fa l'ésser humà té un impacte ambiental. Té un impacte ambiental. I alguns són terribles. Alguns són terribles. No? Són terribles. Per tant, jo crec que els projectes, sobretot els projectes de l'àmbit de l'enginyeria, i sobretot els projectes de l'àmbit de l'enginyeria industrial, tots han d'incorporar una anàlisi de viabilitat mediambiental. Ho dic perquè fins i tot alguns projectes, molt pocs, però alguns que s'han fet en aquesta casa, són projectes que legalment haurien d'haver passat una avaluació d'impacte ambiental. És a dir, la llei obliga a que alguns projectes facin el que s'anomena un estudi d'impacte ambiental. L'estudi d'impacte ambiental és un document superexhaustiu d'anàlisi d'impacte, identificació, valoració i correcció d'impactes, que la llei obliga. Hi ha un marc normatiu que obliga que certs projectes passin aquest tràmit. I algun projecte, aquesta part és gairebé més complexa que el projecte. Gairebé més complexa que el projecte. Vale? Bàsicament, jo crec que el que hem de transmetre a l'alumne és el teu projecte,
com a mínim, des del punt de vista mediambiental, ha de ser legal, no? Ha d'estar dintre dels límits que marca el marc normatiu, regulatori, legal, no? O sigui, com a mínim això, no? Com a mínim això. De tota manera, jo crec que l'anàlisi de viabilitat ha d'anar més enllà encara, eh? Però com a mínim hem de complir el que diu la llei. Aquí us he col·locat un link, bueno, clar, no el veieu, però un link a la web del Departament de Territori i Sostenibilitat, l'àmbit de Medi Ambient i Sostenibilitat. Aquí teniu tota la legislació que actualment és vigent a Catalunya en l'àmbit del medi ambient. Tota, vale? O sigui, aquí teniu tota la normativa. Tota, eh? O sigui que hi ha una primera cosa que ha de fer un enginyer, jo crec, és quan fa un projecte, quan comença un projecte, el primer que hauria de saber és quins són els requisits que ha de complir el projecte des d'aquest punt de vista. Perquè si no podem tenir un problema greu, no? O sigui, podríem arribar a una solució que fos viable des del punt de vista tècnic i des del punt de vista econòmic fos superviable i en canvi podria acabar sent un projecte impossible perquè no compleix amb el marc normatiu de la Generalitat. Hi ha diferents nivells de legislació, eh? Des d'Europa, tot el tema mediambiental ve des d'Europa, vale? Des de la Unió Europea. I després el que hi ha és una transposició de directives de nivell europeu a nivell de l'estat espanyol i després cada comunitat té la seva legislació pròpia. I després, al final, cada municipi acaba de rematar la faena. És a dir, cada municipi té una legislació. Al final, tu, quan demanes un permís d'activitat, a qui li demanes? Li demanes a un ajuntament. Vale? O sigui que certs projectes han de complir amb un marc normatiu molt, molt restrictiu. Molt restrictiu, eh? Nosaltres, per exemple, amb els alumnes de mecatrònica, estem treballant una mica aquest tema. És a dir, estem fent un petit assaig d'un projecte real, bueno, més o menys real, i els alumnes han de fer un petit anàlisi de viabilitat mediambiental. Vale? O sigui, de cas, és el departament. Si algú vol el link concret, jo li passo. Com es fa una anàlisi de viabilitat mediambiental? No? Una pregunta que ens fèiem al principi és com fem aquest anàlisi? Aquest anàlisi pot ser un anàlisi qualitatiu, molt qualitatiu. Jo crec que si l'anàlisi és molt qualitatiu, en funció del projecte, segurament no té cap valor. Per un projecte de l'àrea industrial, si l'anàlisi de viabilitat mediambiental és qualitatiu, no serveix de res. Vale? Per tant, una cosa que vam pensar és, podríem, seguint una mica el que diu la llei, podríem treballar-ho des de la perspectiva del que és l'estudi d'impacte ambiental. No? Això és un tràmit real, no? Hi ha un document, que s'ha de redactar per alguns projectes, que té aquests punts, això no és inventat, això ho diu la llei, són aquests punts, i alguns projectes obligatòriament han de presentar aquest document. La proposta que jo crec que podríem treballar d'una forma molt interessant és fem l'anàlisi de viabilitat des de la perspectiva legal, però resumint-ho. És a dir, per exemple, el punt número 1 i el punt número 2 ja els tenim tancats nosaltres, no? Hem identificat el problema, l'hem definit, no? El tema de les alternatives ja l'hem fet, el BTP, no? L'anàlisi tècnic, de viabilitat tècnica, etc, etc. Per tant, això ja no cal. Això ja ho tenim en el nostre avantprojecte, no? El que no tenim és el que ve, no? Del que ve, jo diria que com a mínim el que podríem fer per treballar la dimensió de viabilitat mediambiental és identificar i valorar impactes. No? O sigui, com a mínim, hauríem de ser capaços d'identificar
i valorar impactes generals pel nostre projecte. Això, jo diria, jo començaria per aquí, no? Si el projecte és un projecte una mica problemàtic des del punt de vista mediambiental i s'ha de desenvolupar en un entorn una mica especial, jo crec que fins i tot podríem treballar una mica el tema d'inventari mediambiental i una mica el tema d'establiment de mesures protectores i correctores. Però això és bastant més complicat de fer, eh? És bastant més complicat. Però jo diria que dintre de l'àmbit de l'enginyeria ens hauríem de centrar en aquests tres punts, especialment aquí, el 4. Jo m'atreveixo a dir que cap projecte dels que fem aquí s'hauria d'acceptar sense aquest punt número 4. És a dir, hem de saber quins són els impactes i una mínima valoració. La identificació és relativament senzilla. La valoració no ho és tant, no ho és tant. O sigui que jo fins i tot m'atreviria a dir, això més negret encara, no? Identificació, com a mínim saber quins són els impactes i els impactes greus, forts, del projecte. Vale? Després vindria la valoració i vindria la correcció. Bueno, fins on puguem arribar, no? Nosaltres això els hi expliquem als estudiants, ho saben fer. Bueno, en teoria ho saben fer, no? Per tant, ho poden fer, els hi podem demanar. Eh? Una mica, aquest és l'esquema de l'estudi d'impacte ambiental. Eh? Evidentment, tot l'esquema no el seguiríem perquè és una cosa terrible. Eh? És a dir, un estudi d'impacte ambiental podria ser un projecte final de carrera tranquil·lament. Pot ser una cosa enorme, vale? Jo el que proposo és limitar-nos a treballar aquesta part. És a dir, la part d'identificació i com a màxim valoració. Tot el tema de mesures correctores, pla de vigilància, tot això és una cosa que massa gran. Però jo diria, home, estaria bé que tots els projectes que es facin a Tecnocampus tinguin com a mínim una identificació d'impactes. Una identificació d'impactes. De vegades és sorprenent veure projectes que a simple vista sembla no tenir cap impacte i quan tu mires amb detall en tenen, i alguns molts impactes. Que la pregunta ara seria, com s'identifiquen impactes? Una mica abans de passar al com s'identifiquen, el que jo diria és, des d'un punt de vista formal, dintre de l'avantprojecte, què hi hauria d'haver? Dintre de l'avantprojecte, el que jo proposo és que hi hagi un informe mediambiental. L'informe mediambiental és la forma més simple de l'estudi d'impacte ambiental. No? L'estudi d'impacte ambiental pot ser un projecte de 500 folis, l'informe d'impacte ambiental igual és un projecte de 5 folis o 6 folis. No? És a dir, un petit informe ambiental que inclogui bàsicament la identificació. O sigui, inexcusablement la identificació i, si és possible, la valoració. Però com a mínim la identificació. Com a mínim la identificació. És a dir, això hauria de fer-ho tothom. I ara sí, ara ve la pregunta, com es fa la identificació? Hi ha diferents formes d'identificar impactes. I els alumnes també les coneixen. Hi ha diferents formes d'identificar impactes. El gran problema és, com tot el que hi ha dintre de l'avantprojecte, la identificació té una component de subjectivitat importantíssima. És a dir, el Salva pot veure un impacte brutal i jo no el veig. És molt subjectiu, no? I el tema sempre és el mateix. Jo diria que un bon avantprojecte és més difícil de fer que un projecte de detall. Perquè en el projecte de detall simplement el que s'ha de fer és implementar una solució. I aquí el que s'ha de fer és més complex. És a dir, l'avantprojecte requereix d'un nivell d'experiència, un nivell d'expertís per part del projectista, que segurament la part de projecte de detall no exigeix. Bueno, com es fa la identificació d'impactes? Hi ha tres mètodes bàsics. Les matrius d'interacció, aquestes són les genials, no? Aquestes són genials, perquè això et permet valorar
et permet identificar l'impacte i a més valorar-lo. No? Identificar i valorar. Els diagrames de xarxa, que una mica el que intenten relacionar són les accions negatives sobre els diferents elements ambientals en el desenvolupament d'un projecte, és una forma de treball una mica complicada i no és interessant des del punt de vista descriptiu, però no és gaire interessant des del punt de vista quantitatiu, perquè no et permet valorar l'impacte. Et permet aproximar l'impacte, però no el pots valorar. I a més és una metodologia complicada d'aplicar. I l'última són les llistes de control. Aquestes són les més simples i, com que anem cap a solucions simples, aquestes són les que jo proposo utilitzar. És a dir, jo utilitzaria llistes de control. Les llistes de control ens ajuden a identificar impactes de forma indirecta. És a dir, en comptes d'escriure el capítol d'impacte ambiental del projecte que fan els estudiants d'enginyeria, quan escriuen una plana generalment i fan una petita reflexió i ho deixen allà. Evidentment, d'aquesta manera, de forma directa i amb aquest anàlisi tan superficial, és pràcticament impossible identificar un impacte. Pràcticament impossible. La clau és, les llistes de control ens ajuden, a través de preguntes, moltes preguntes, ens ajuden a identificar l'impacte. És a dir, la llei marca una sèrie de preguntes, això us ho explicarem en la propera sessió, però les preguntes que us passarem no són inventades nostres. La llei estableix una bateria de preguntes ordenades en funció d'ítems diferents, criteris diferents, que ens permeten reflexionar sobre el nostre projecte concret. No? És a dir, si jo vull aproximar una identificació d'impactes i ho he de fer davant d'un paper en blanc, pensant una mica en el meu projecte, em costarà molt. Si jo, en comptes de posar-me davant d'un paper en blanc, em poso davant d'una taula que em fa 200 preguntes sobre el meu projecte i jo responc les 200 preguntes, al final, igual em costarà una mica més identificar aquests impactes. És a dir, la idea és arribar a una identificació-valoració a partir d'un procés de reflexió que marquen aquestes preguntes. Això és obligat per llei, és a dir, no és un invent. Això és la vida real. Esto es duro como la vida misma. És això que s'ha de fer. L'informe ambiental pot tenir una estructura. Aquí la llei no diu res, L'informe ambiental podria ser com jo volgués, no? Jo proposo una estructura d'informe ambiental una mica centrat en les llistes de control. Les llistes de control fan preguntes sobre matèries primeres, capacitat assimilativa de la localització, fase de disseny del procés, etc, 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 no? Doncs jo el que proposo és dir, bueno, l'informe té les taules ordenades d'aquesta manera i una preavaluació d'impactes també en funció d'unes respostes a unes preguntes que estan incloses en aquestes taules. Al final, l'informe són unes taules i un full de resum. És a dir, això de resum i conclusions podria ser un full, dos fulls, depèn del projecte, on després d'omplir les taules, l'alumne fos capaç de fer de tancar unes conclusions, no? Tancar unes conclusions en les que hauria d'intentar llistar uns impactes identificats. Vale? Llistar uns impactes identificats. La idea, jo crec que des d'un punt de vista formal, la idea podria ser, aquest informe ambiental forma part de l'avantprojecte, forma part de l'avantprojecte, l'avantprojecte és, finalment, serà un annex del projecte, no? Serà un annex del projecte, i el que l'alumne escrigui aquí és el que hauria d'aparèixer a la memòria del projecte en el capítol que diu impacte ambiental del projecte, un full, no? Que és el que fa ara, però com a mínim d'una forma una mica més rigorosa, no? O sigui, jo crec que aquesta seria la forma d'ordenar tota la informació que es pot generar en aquest anàlisi de viabilitat mediambiental.
Això també ho veurem una mica amb l'exemple de la setmana vinent. I ara ve el tema de la viabilitat econòmica. La viabilitat econòmica és fonamental. En condicions normals, la viabilitat econòmica és la que mana. Ens agradi o no, és la que mana. Si un projecte no és viable des del punt de vista tècnic, no es pot fer. No es pot fer, en la vida real, eh? Per tant, jo diria que aquí hem de treballar bastant el tema de la viabilitat econòmica, i per això vam creure que seria interessant que la Nuri ens expliqués després alguns instruments que els alumnes fan servir per analitzar la viabilitat econòmica del seu projecte. Vale? Jo diria que de forma molt esquemàtica, quan es fa un projecte real, s'han de valorar diverses coses. Primer, els recursos de capital, la inversió. Quina és la inversió necessària per posar en marxa el projecte? Punto número 1. Després s'han de valorar aspectes una mica més operatius, no? Els costos, no? És a dir, quan aquest projecte passi a fase d'explotació, quins seran els costos operacionals, no? Els costos d'operació, d'explotació. I també serà molt interessant, i per això jo insistia molt en la diapositiva aquella de la generació d'alternatives, serà molt interessant que el projecte es faci a partir d'un petit estudi de mercat que ens permeti, o que permeti a l'estudiant, aproximar dues variables que jo considero fonamentals, que són aquest projecte, parlo en general, eh? Hi ha projectes que no s'ajusten tan bé a aquest model, però és igual, en general, aquest projecte en fase d'explotació a quina quota de mercat pot aspirar i quin és el preu de referència que està marcant el mercat per aquest tipus de producte o de servei, no? Això hauríem de fer-ho. Això els alumnes al llarg de la carrera ho han fet 4, 5, 6 o 7 cops, vull dir que són experts, teòricament, en el tema d'estudis de mercat, no? Per tant, això és una cosa important. Fixeu-vos que això ens està marcant els costos, això ens està marcant els ingressos, i aquí tenim la inversió. Jo tancaria l'anàlisi de viabilitat econòmica amb un càlcul de la rendibilitat del projecte. La rendibilitat estarà relacionada amb què? Dius, home, és d'esperar que aquests ingressos siguin més grans que aquests costos i que aquest marge positiu, ingressos-costos, serveixi per amortitzar aquesta inversió i a més generar un benefici, no? És a dir, aquesta és la idea de rendibilitat, no? El tema de la rendibilitat jo crec que s'ha de treballar i s'ha de lligar al tema dels projectes, perquè en la vida real les empreses, sobretot les grans empreses que fan projectes, un dels criteris que fan servir per la gestió de la seva cartera de projectes és la rendibilitat. I els projectes que tindran endavant són els més rendibles, no? Són els més rendibles. Per tant, jo crec que això, de forma molt esquemàtica, és el que hauríem de fer. És el que hauríem de fer. Després ho veurem amb una mica més de detall i la propera setmana ho veurem amb números, no? Amb números. Com fer-ho, eh? I com calcular la rendibilitat amb números, eh? Bé, un cop hem passat totes les dimensions de viabilitat, la tècnica, la mediambiental i l'econòmica, hem triat una solució, no? Hem triat una alternativa. De les dues, tres que vam plantejar, si recordeu, quan vam treballar la viabilitat tècnica, vam triar la més bona, hem comprovat que és viable des del punt de vista mediambiental, hem comprovat que és viable des del punt de vista econòmic. Penseu que jo ara estic dient hem comprovat, l'avantprojecte, des del punt de vista de l'enginyeria, té un enfocament exploratori o explicatiu, no confirmatiu. És a dir, no es tracta d'analitzar si una solució és viable o no, es tracta de trobar la viable, no? Trobar la viable. Vull dir que en la redacció de l'avantprojecte, quan es treballa l'avantprojecte, de vegades arribem a un punt d'inviabilitat i hem de tornar enrere, fer un canvi i continuar avançant. És a dir, no es tracta de dir, oh, i si jo començo un projecte i no és viable? No, no, ha de ser viable. Hem de trobar una alternativa que sigui viable. I aquesta alternativa viable és la que desenvoluparem després.
Bé, quan hem comprovat la viabilitat aquesta, que jo comentava, arribem a plantejar l'alternativa final. És a dir, jo resoldré aquest problema, el problema identificat, utilitzant aquesta alternativa, aquesta via. Ho explico i ho documento molt bé, de forma que, això que deia, no? Si jo tanco aquí divendres, tinc tècnic. Aquest punt és un punt interessant per matar alguns temes que alguns projectes igual han de resoldre. Per exemple, el tema de la localització. El tema de la localització. El tema de la localització és fonamental, perquè condiciona moltes coses. Ja ho veurem. El tema de la distribució en plantes, si és un projecte industrial. El tema de tràmits legals, si és un projecte que pot tenir... que és d'algun sector molt, molt regulat, no? El tema de subvencions, molt lligat, per exemple, al tema del finançament. Si el projecte és viable, des del punt de vista econòmic, mediambiental i tècnic, ara trobarem els calés per posar en marxa aquest projecte? Bueno, doncs és una cosa que es podria resoldre en aquest apartat, no? En l'apartat de desenvolupament de l'alternativa més adequada. I ara ja està. Ara ja hem acabat la feina. Ara el que s'ha de fer és planificar el projecte de detall. Ara ja tenim, ja sabem el que hem de fer. Sabem que el que hem de fer és viable. Ara planifiquem com ho farem, no? Per tant, el punt número 8 de l'avantprojecte seria la planificació del projecte. La planificació del projecte, bàsicament, ha de respondre a aquestes tres preguntes: què hem de fer i com, les tasques, definició de tasques, qui ha de fer-ho, assignació de recursos, i quan ha de fer-ho, programació. O sigui, bàsicament és planificació, programació i assignació de recursos. Vale? Planificació és el què? Això ho tenim molt clar. Ja ho tenim molt clar. Tenim l'objecte, tenim els objectius, tenim les especificacions tècniques. Doncs ara agafem l'objecte del projecte i el desglossem en tasques. Tasques. I definim quina és la seqüència temporal d'aquestes tasques, com estan relacionades. I per tant, a partir d'aquesta planificació, el que podem fer és programar. Aquesta programació ens donarà el termini de lliurament del projecte, i aquesta assignació de recursos ens donarà el cost. No el pressupost, el cost directe del projecte. El cost directe del projecte. Perquè el pressupost, el veurem ara molt ràpidament, té més coses, no? Això ens dona, bàsicament, els costos directes del projecte. Vale? Això surt bàsicament de Microsoft Project. No? Jo vaig allà, programo, assigno recursos i em surten uns costos, 40.000 euros. Això són costos directes del projecte. Vale? Costos directes del projecte. I per últim, el pressupost. No? El pressupost. O sigui, el pressupost s'ha de fer abans de començar el projecte. No quan s'ha acabat el projecte, abans de començar el projecte. Bàsicament, el pressupost hauria d'incloure un estat de midaments, és a dir, que tenim, no? Que ens cal per fer el projecte, no? Que ens cal, un quadre de preus unitaris, pressupostos parcials per capítols i un pressupost global, que és simplement la suma dels totals per capítols. Això dels capítols és una cosa molt relativa. Vull dir, jo des del punt de vista de l'enginyeria, la idea sempre és fer pressupostos molt, molt clars, molt simples, molt clars. Llavors, jo aquí he muntat una petita diapositiva en la que intento explicar una mica com es pot fer un pressupost. El pressupost, quan després de revisar tot el que hem fet durant l'avantprojecte, al final, quan hem identificat el problema, l'hem definit, etc., hem valorat la viabilitat tècnica i hem vist l'estat de l'art, quines tecnologies, etc., al final, l'avantprojecte el que em dona és... El que em dona és un inventari de tecnologies, jo diria de tecnologies i de metodologies que hauré d'aplicar
en el projecte de detall per resoldre el problema, no? Això jo no ho he fet encara, però sé quines aplicaré, quines utilitzaré, no? I a més he definit molt clarament les prestacions funcionals de l'objecte del projecte, no? És a dir, quines tecnologies, quines metodologies tinc per aconseguir un nivell de prestacions funcionals que són les que jo he definit. Clar, això és molt interessant perquè, fixeu-vos, utilitzar aquest inventari de tecnologies i de metodologies per aconseguir un producte, un servei amb aquestes prestacions funcionals és la missió del projecte de detall. No? És la missió del projecte de detall. Ara dedicaré el projecte de detall, no, el temps del projecte de detall, a aconseguir aquestes prestacions funcionals a partir de les tecnologies i metodologies que jo he identificat en l'avantprojecte. El projecte de detall, jo el planifico, l'acabo de planificar. L'acabo de planificar. Doncs d'aquesta planificació ja puc aconseguir automàticament els costos de personal, no? Que són el que jo deia abans, costos directes del projecte. Això són els costos d'enginyeria o els costos de personal en general en un projecte d'àmbit genèric, no? D'aquí puc obtenir molt fàcilment, molt ràpidament, els costos de personal. Costos directes del projecte. I alhora, si aquest procés de desenvolupament requereix, per exemple, de la construcció d'un prototip, d'una demo, d'una maqueta, del que sigui, automàticament podré identificar costos de material. Costos de material. I evidentment, jo com a enginyer, quan faig el projecte de detall, uns costos que he de carregar al meu client, quins són? Els d'amortització de les meves inversions. Jo he d'amortitzar els meus actius, per tant, automàticament també queden identificats uns costos d'amortització. És a dir, jo faria un pressupost simple treballant amb tres capítols. El capítol de personal, el capítol de material i el capítol d'amortització. Ja està. El que passa que, sobretot, bueno, sobretot no, sinó sobretot, els costos de personal i els costos de material tenen dues components. Una component de cost directe i una component de cost indirecte. És a dir, el projectista imputa costos directes, però la persona d'administració que fa la gestió de compres i no sé què, imputa costos indirectes. Els materials que jo utilitzo per muntar el prototip o la maqueta són costos directes del projecte. Però, jo què sé, els consumibles d'informàtica, els folis, no sé què, són costos indirectes. Són materials indirectes. O sigui que costos de personal i costos de material tenen dues components, costos directes i costos indirectes. I les amortitzacions són amortitzacions, a palo seco, punto. Això ens porta a una estructura de pressupost, jo crec que molt simple, molt esquemàtica, que seria, hi ha un apartat de medicions, no, els amidaments que dèiem abans, una part de medicions que són capítol 1, el que jo deia costos de personal, bueno, li dic elaboració del projecte, és igual, però són costos de personal, no? Aquí tindrem hores destinades a hores de persones, hores de persones que treballen. Una altra cosa interessant i important que jo crec que hem de transmetre a l'alumne és la feina que fem en l'avantprojecte, que poden ser mesos de treball, s'han de cobrar, encara que el client no sàpiga que ho paga, però els hem de cobrar. Nosaltres haurem de computar aquestes hores com a cost, com a cost, vale? El pressupost del que jo parlo aquí és un pressupost de gestió interna, no és el pressupost que es passa al client. Al client no cal explicar-li tot això. És un pressupost de gestió interna. Vale? O sigui que aquí tinc costos de personal. Això d'on em ve aquest codi i aquestes hores, no sé, això ve de les tasques que jo he definit i que he planificat en project. Vale? De les tasques que jo he definit, aquí he posat només 5, en un projecte real poden haver-hi 50, 60, les que siguin, no? Però jo tinc les tasques reals que em venen de project. Tinc les hores, tinc el cost unitari, per tant, ara podré fer números, no? Això és la durada de la tasca, no? Les hores, no? En aquest cas, hores. Això serien el que jo, abans, el que jo em referia quan parlava de costos de personal.
no? Costos directes del projecte. Després, continuem amb les medicions. Material, capítol 2. Bueno, diferents conceptes, no? amb el seu codi, i també quines quantitats, no? Jo què sé, un connector DB9, 2, no? Faré servir 2. Doncs els tinc aquí, no? 2, vale? És a dir, que el que faig és també fer una medició, no? Una medició de material. Aquest material podria ser, per exemple, per a un prototip. Podria ser un material per a un prototip, vale? Això ja no em ve de project, això és cost de material. Això jo ho comptabilitzo en un full de càlcul o allà on sigui, no? O sigui que ja he fet les medicions per cost de personal, cost de material. I ara vaig als quadres de preus. Quins són els preus unitaris? Quins són els preus unitaris aplicables als diferents ítems que jo he considerat abans? No? De 1.1 a 1.5. Quant costaven les hores, no? Les hores destinades a fer l'avantprojecte, no sé què, aquí poso els costos unitaris, no? Això és el que costa una hora de projectista o d'administratiu o del que sigui, eh? Faig el mateix amb el material, no? El material té el seu quadre de preus, no? El famós connector aquest DB9, no? Era un connector, hi havia dos connectors, no? Això, les unitats són connectors, 58 cèntims. És a dir, 58 cèntims, un connector. 58 cèntims, un connector. Després hauré de multiplicar 2 per al cost unitari, no? Però el que es fa és un estat de midaments clar d'hores de personal i de material, vale? I després preus unitaris. I després d'això, el que fem és multiplicar, no? Multiplicar. És a dir, passem als pressupostos parcials. Pressupost parcial del capítol 1, no? Pressupost parcial del capítol 1. Doncs, hores destinades a la realització de l'avantprojecte, vam dir 40. El preu unitari que vam definir era 60. Per tant, l'import 2.400. I això ho repetim per cada ítem, no? Per cada ítem. Al final, això que jo ara aquí he concretat com a costos d'enginyeria, o que es podria concretar com a costos directes, no? Costos de personal directes, això, que és el que em ve de project, és una quantitat, no? Una quantitat. Els costos directes es calculen directament, directament vull dir que es calculen de forma evident, no? Evident, són els que són, no? Si dedico 40 hores i cobro 60 euros l'hora, són 2.400 euros. Després hi ha un altre component de cost, que és el cost indirecte. Vale? És a dir, ja he dit abans, hi ha personal directe, hi ha personal indirecte. Vale? Els costos indirectes s'han d'estimar. S'han d'estimar. Els costos indirectes s'han d'estimar. S'han d'estimar, generalment s'estimen com un percentatge dels costos directes. Com un percentatge dels costos directes. Que estan en funció de què? Estan en funció de l'estructura organitzativa de l'empresa. No? Això ens ho explicava l'altre dia el director general, no? Com es calculen els costos directes i indirectes aquí a Tecnocampus. És a dir, hi ha gent que treballa amb relació directa amb el projecte i, per tant, són costos directes, com a projectista. El projectista que fa el projecte és un cost directe. En canvi, hi ha uns costos indirectes de personal de suport que s'haurien de comptabilitzar en un projecte real. Quina quantitat? Home, es fa servir contínuament la relació aquella de 80-20, no? 80 producció, 20 gestió. Bueno, no sé si és 80-20. Jo el que dic és, jo crec que és raonable plantejar com a cost indirecte un percentatge dels costos directes que puguin variar entre el 15 i el 25. El projectista decideix, no? Decideix i raona d'alguna manera, no? Però jo crec que els costos indirectes es podrien plantejar d'aquesta manera. Jo no faria cap càlcul raro de costos indirectes suposant una estructura concreta. Això és un lío total. Això és un lío total. No s'entén de res. No? De fet, quan es demanen algunes ajudes, algunes subvencions, et deixen imputar costos indirectes i es fa així. Et marquen el percentatge. Jo crec que els costos indirectes de personal es podrien valorar
doncs entre el 15 i el 25 dels costos directes. No? O sigui, sumo això, multiplico per 0,2 i aquí tinc els indirectes. La suma de tot em donaria els costos. Jo també el que proposo és, a la suma total, jo li carregaria un 25% de marge. Això també depèn de com estiguin calculats els costos unitaris. Però jo crec que des del punt de vista del que és la gestió econòmica, és més fàcil dir, això són costos reals, i el marge l'aplico quan faig el pressupost. És a dir, que jo aplico aquí un marge, sumaré tot això, multiplicaré per 1,25 i això són els 24.300 euros. No? Multiplico per 1,25 i són els 24.300 euros. Evidentment, tot això no s'ha d'ensenyar al client. Al client no li puc ensenyar un total capítol 1 25% de marge. Al client li importa un pit el meu marge. I de fet, jo no vull que sàpiga quin és el meu marge al client. Això, torno a repetir, és un pressupost de gestió interna. El pressupost, el client és un full. Un full amb 4 ítems i un número, punto. ¿Vale? És a dir, no li explicaré tot això al client. D'aquesta manera obtenim el pressupost parcial personal. I el mateix amb el tema de material. No? El mateix amb el tema de material. Amb el tema de material, el mateix. Sumo, tinc els directes i aplico un percentatge de material indirecte. I aquí que no es veu, diu total capítol 2 i entre parèntesis diu 15% d'imprevistos. Bueno, jo comptabilitzaria una part d'imprevistos, no? Si se'm crema un xip, si se'm trenca un no sé què, he de canviar-ho, no? Doncs bueno, jo ho comptabilitzaria en el pressupost. És a dir, costos directes més indirectes més un percentatge d'imprevistos. I per últim, les amortitzacions. No? Tenim tres capítols de cost, havíem dit, personal, que és l'elaboració del projecte, material i amortitzacions. Les amortitzacions seran costos relatius a l'amortització d'actius de l'empresa que fa el projecte. No? És a dir, jo com a enginyeria faig un projecte i he d'amortitzar inversions meves. No? Inversions meves. Per exemple, clar, evidentment, aquí han d'aparèixer actius amortitzables. No? Si no, no són amortitzacions, serà cost. Aquí apareixen actius amortitzables, ordinadors, software, maquinària, element de transport, no sé què, no sé quantos. No? Si he de comprar una nau industrial, tot el que sigui amortitzable surt d'aquí. I després ja, jo el que proposo és marcar el cost d'inversió. El cost d'inversió és quan jo compro l'ordinador, quan he pagat per l'ordinador 1.000 euros. No? 1.000 euros, doncs 1.000 euros. Aquí col·loco 1.000 euros. Quina serà la vida de la inversió? Per política meva de gestió, dic, l'ordinador em durarà 3 anys. Per tant, la vida de l'ordinador són 3 anys. Jo una cosa que proposo també és no calcular amortitzacions per hores, perquè això és també terrible. Sempre hem de fer-ho fàcil. Jo penso, si el projectista està fent un projecte durant un semestre, jo el que diria és, en condicions reals, aquest ordinador es podrà utilitzar en dos projectes a l'any. No? Dos projectes a l'any. Si la vida de la inversió és de 3 anys, amb aquest ordinador es podran fer 6 projectes. 1.000 partit per 6, 166,67. Ja està. Jo no faria càlculs d'amortització per hores, perquè això són molt irreals, aquests càlculs. Això, si no hi ha una realitat real, com si diguéssim, no es pot fer. No hi ha manera de fer-ho. ¿Vale? Bueno, així anem calculant i al final la suma és el total de cost d'amortització. Ara, si sumem capítol 1 més capítol 2 més capítol 3, apliquem l'IVA, doncs és el número. És el número final. No? Ja tenim el cost de desenvolupar el projecte. No? Bueno, vaig una mica més ràpid perquè és tard, però el que hem fet és això. Hem fet tot això. No? Hem arribat a tenir una solució que haurem de desenvolupar en el projecte de detall, la tenim perfectament planificada i la tenim perfectament pressupostada. No? Planificada i pressupostada. Per tant,
ara ja podríem començar a treballar. Una última reflexió de la dimensió econòmica del projecte, jo crec que és molt important, és fonamental. El projecte, si considerem el cicle de vida complet del projecte, jo diria que de forma esquemàtica, sense entrar en gaire detalls, jo marcaria com a fases del cicle de vida la fase d'avantprojecte, la fase de projecte de detall, la fase d'industrialització, que seria l'execució i la posta en marxa, i la fase d'explotació, finalment, no? La fase d'explotació. Aquestes fases, bàsicament, generen uns costos d'inversió, no? O sigui, jo he de pagar el projecte, no? Per tant, això és una inversió, el cost del projecte, el pressupost del projecte és una inversió. És una inversió. Quan jo monto la planta industrial per fabricar en sèrie allò que he dissenyat, tinc més inversions, he de comprar màquines, he de comprar cotxes, he de comprar furgonetes, etc. No? Tinc més inversió. Per tant, tota aquesta part d'aquí genera costos d'inversió. I al final, la fase d'explotació és la que genera costos operatius i ingressos. No? Costos operatius i ingressos. Dius, cony, si la cosa va bé, el que deia abans, no? Al final el projecte el podríem veure des del punt de vista econòmic com una inversió, uns costos d'explotació i uns ingressos. La diferència entre aquests ingressos i aquests costos m'ha de permetre amortitzar aquesta inversió i, a més, tenir un benefici net. No? Tenir un benefici net. Aquesta és la idea del projecte. ¿Vale? Per tant, bueno, això és l'estudi econòmic. Quan parlo d'estudi econòmic, vull dir, l'anàlisi de viabilitat econòmica m'hauria de donar resposta a tot això, no? Em cal el pressupost del projecte, els costos d'inversió, l'estructura de costos d'explotació, el que jo deia costos operatius, el preu de venda i la quota de mercat, això marca els ingressos, no? El punt d'equilibri, que ara ens explicarà la Nuri què és, i la rendibilitat. I al final jo diria que hem d'entendre l'activitat projectual des del punt de vista econòmic com, al final, l'estudi econòmic ha de ser una mica el centre de l'avantprojecte, treballant amb informació que generen els estudis de les altres dimensions de viabilitat. És a dir, la viabilitat tècnica i mediambiental, al final, em porta una solució tècnica i això es pot traduir en costos, no? Això és pressupost del projecte, no? Pressupost d'enginyeria. Jo tinc un pressupost, no? Els 24.000 no sé quantos i pico, no? És a dir, això és el pressupost del projecte. Això és el pressupost del projecte. La solució que jo incloc dintre de l'avantprojecte té aquest cost, pressupost. Quan aquesta solució s'industrialitza, automàticament es generen nous costos d'inversió, de comprar màquines, de comprar no sé què, de comprar, no sé, estacions de treball, és igual, el que sigui, software, etc. No? Per tant, hi ha uns costos d'inversió. Quan el projecte passa a fase d'explotació, automàticament, des del punt de vista dels costos, el que hi ha són costos d'explotació, costos operatius. I, evidentment, quan estem en la fase d'explotació, a partir l'anàlisi de mercat, jo podré aproximar uns ingressos, no? Quota de mercat, preu de venda. No? Aquesta part d'aquí és la inversió, aquesta part d'aquí no es veu, però són els costos ingressos. Això són costos ingressos, això és inversió. ¿Vale? Per tant, aquest estudi econòmic, què m'ha de permetre calcular? M'ha de permetre calcular el preu de venda real final del meu producte, la rendibilitat del projecte, entès com a activitat al llarg de tot el cicle, arribant fins a la fase d'explotació, i el punt d'equilibri. No, el punt d'equilibri, perquè, clar, el punt d'equilibri, ara ens ho explicarà la Nuri, marca el nivell de producció a partir del qual la fase d'explotació té beneficis. Clar, aquí hi ha dos paràmetres fonamentals a comparar en un projecte real, que són el punt d'equilibri i la quota de mercat. Si la quota de mercat està per sota del punt d'equilibri, estem perduts. Perquè si la quota de mercat està per sota del punt d'equilibri, estic treballant en zona de pèrdues. Per tant, serà impossible amortitzar la inversió ni aconseguir beneficis. O sigui que és una cosa que he de vigilar molt. En un projecte real,
la quota de mercat ha d'estar per sobre del punt d'equilibri. Quan més per sobre, millor. Perquè quan més per sobre, més gran és el marge cost-ingrés i, per tant, més fàcil és amortitzar la inversió i generar beneficis. Vale? Bueno, i això és tot. Ara la Núria ens explica una mica algunes eines de càlcul de viabilitat econòmica i la propera setmana fem números sobre un projecte real. Bueno, com tenim poc temps, aniré bastant a la idea. De fet, jo tendeixo a enrotllar-me molt i crec que amb el power que he preparat serà la manera d'anar més al gra. Aquest índex ve una mica de la petició que em va fer en Julián i una mica l'Eduard dels conceptes que seria interessant abordar. I l'ordre sí que té sentit. Diem que hem d'anar sabent per poder anar avançant. Val? Per tant, aniré com de menys a més. Primer, són conceptes molt bàsics que en realitat tots sabem, però que sí que és important recordar abans de fer els càlculs dels anàlisis. Són inversió, pagament, despesa i cost. La inversió tots ho sabem, comprar per exemple un ordinador, un equip informàtic, és una inversió, no és una despesa, és una inversió perquè a mi em durarà més d'un any, més d'un exercici econòmic. El pagament és perquè la temporalitat en economia és molt important. Jo puc comprar avui l'ordinador i pagar-lo d'aquí mig any, val? Però l'ordinador ja el tinc, per tant la inversió ja la puc tenir en compte. Però el pagament, que en realitat és la sortida de caixa, la sortida de la butxaca, no la faré fins d'aquí mig any. La temporalitat la separem. I aquí se'ns comença a embolicar una mica la cosa en quant a despesa i cost, que en la nostra vida normal doncs, són sinònims i no hi ha problema. El que passa que en comptabilitat ja són lleugerament sinònims, per dir-ho d'alguna manera. Aquí la despesa seria, en certa manera, la compra d'allò que consumiré, comprar el que vull consumir. I el cost és realment consumir-lo, quan el consumeixo és quan el tinc en compte. Tant un com l'altre, a vegades es paguen i a vegades no. Val? Hi ha la majoria de despeses i de pagaments, de cost suposen pagaments, però no sempre. I un exemple d'això són les amortitzacions de què parlava en Julián. Jo compro l'ordinador a principi d'any, i jo aquell ordinador el aniré utilitzant durant 3 anys. Ho comptabilitzo com una inversió, però com l'ordinador se'n va desgastant una mica cada any, aquest desgast, aquesta pèrdua de valor de l'actiu, el comptabilitzaré doncs, un terç del primer any, un terç del segon any, un terç del tercer any. I que deies que ho comptaves amb 3 anys? Doncs seria això, el desgast repartit en 3 anys. El valor de l'ordinador el tinc com a inversió. El que passa que l'amortització, veureu aviat, que una part és despesa, la que em deixa a l'estat, que sigui, em posa un màxim, i el que jo vull, el que jo decideixo, com deia ell, gestió interna, serà el cost. L'embolic entre despeses i cost, val? Jo ja us ho he introduït i ara ho anem a deslligar. La primera de totes, la despesa és pública, és a dir, està dintre la comptabilitat pública i a final d'any les empreses han d'anar al registre mercantil i enregistrant allà els seus comptes on hi ha la llista de totes les seves despeses. I qualsevol pot anar a fisgar, sigui un client, sigui un proveïdor. Quan parlem de despesa, és que és públic. Quan parlem de cost, és que és privat. És secret, és el que ell deia com un pressupost de gestió interna, que jo no vull pas dir-li al meu client quan guanyaré, quan penso guanyar, i tampoc ho vull publicar perquè el meu competidor se n'assabenti de quant em costa a mi fabricar alguna cosa. Per tant, la despesa pública, el cost me'l guardo per mi, per fer els meus càlculs i poder calcular quin serà el preu de venda que posaré, per exemple. Hi ha embolic perquè moltes coses que són despeses són també cost, com per exemple els sous o els subministraments. Quan parlem de subministraments aquí es refereix per exemple a l'energia, a la llum, al gas, al telèfon, totes aquestes factures que tenen una periodicitat bastant fixa al llarg de l'any. Aquí en el tercer punt us he posat un exemple de què és despesa i què és cost.
Quan jo compro, imaginem, material, matèria prima, jo al gener puc comprar per valor de 200. Doncs jo a la despesa de gener comptabilitzo 200. Però després haig de pensar quan he consumit d'aquests 200 que he comprat, perquè jo potser al gener només n'he consumit 150, n'havia comprat 200 i n'he consumit 150. La despesa és de 200, el cost és de 150, n'hi haurà uns quants que jo guardaré i que ja els faré servir quan els necessiti. Igual jo compro 200 i al final en consumeixo pues, 250. Per què? Perquè he consumit tots els que he comprat, però una part dels que tenia guardats. Per tant, veieu que aquí no és tan fàcil, la despesa no sempre és igual al cost, pot ser major o menor. I en quant a l'amortització, aquí entra el paper de l'Estat. L'Estat ens posa uns límits a l'amortització que es pot fer. Per què? Perquè una amortització no deixa res més de ser despesa. I quanta més despesa crea una empresa, menys benefici tindrà. I l'Estat cobra un impost sobre el benefici que tenen les empreses. Llavors, què passa? L'Estat que no li interessa massa que el nostre benefici empresarial sigui molt baix, perquè ell recaptarà pocs impostos. Pues estableix unes taules des del Ministeri d'Economia i diu, pues aquí, és molt llarga aquesta taula, hi ha una sèrie d'elements i com a màxim es pot amortitzar d'aquesta manera. Jo us he posat aquests dos perquè de cara als projectes segurament són els més útils. En quant als equips informàtics, com a màxim podem amortitzar un 25% cada any, una quarta part del valor. En Julián ha dit que ell creu que l'amortització real hauria de ser de 3 anys. D'acord? Doncs quan estem valorant els costos, que és el secret, el que em guardo per mi, aquí en lloc de valorar el 25%, ho valoro al 33,3%. O sigui, he creat més cost real, perquè crec que és el que realment tinc, que el que em permeten les lleis. Val? Per tant, una mica és per complir el que fem de públic amb el que tenim de privat per calcular els costos. I en aquestes sessions, evidentment, ens interessa més el dels costos. Val? Però és perquè veieu que també ens estableixen uns límits. A la classificació de costos, aquí és a veure, tenim tota la llista de costos, val? I aquí els hem de començar a classificar. Doncs m'he de posar d'acord. Jo els classifico amb les ulleres de cost directe, cost indirecte, o bé els classifico amb una altra perspectiva, que és cost variable o cost fix. El que no puc fer és tenir una llista de costos i dir aquest és variable, aquest és fix, aquest és directe, aquest és variable, aquest és indirecte, aquest és fix. No, així barrejat tot no. O ens centrem que són o directes o indirectes, o ens centrem que són o variables o fixos. Va per separat. I quan ho mirarem amb unes ulleres i quan amb les altres? Doncs segons l'objectiu que vulguem aconseguir amb l'anàlisi dels costos. Si l'objectiu que volem aconseguir és calcular el cost de l'objecte, ho divideixo en directe i indirecte. Calcular el cost de l'objecte per què? Amb la finalitat de posar un preu de venda en aquell objecte, que ens parlava en Julián. El preu de venda no me l'invento. Per què? Perquè jo vull saber si el meu cost és superior o inferior. Si és inferior, doncs, molt bé, tindré benefici. Però també vull mirar l'estudi de mercat, em donarà idea de quin és el preu de venda de la meva competència, perquè així puc filar més prim. Igual jo estic posant un preu de venda molt més baix que el de la competència i podria treure més suc. Val? Per tant, aquest ens servirà per filar més prim el preu de venda que vull posar, però la informació estarà diem, complementada amb el que jo faci d'estudis de mercat amb la competència, amb el que hi ha fora. Aquest tampoc m'hi extendré molt perquè ell n'ha parlat força. I a més no el necessitem per als instruments de càlcul que us ensenyaré avui. Amb els variables i fixos sí que m'hi extendré una mica més. I fem la classificació de variables i fixos quan el meu objectiu és estudiar si el meu projecte o la inversió és viable. Val?
Per tant, veieu que són dues classificacions diferents, iguals d'útils les dues, però que persegueixen fins diferents. Només us he preparat una transparència de cost directe i indirecte, que la passaré força ràpida perquè en Julián ho ha explicat molt bé. Tenim els costos directes, els classifiquem en directes o indirectes. L'objectiu, ja hem dit, és buscar un cost a l'objecte. I per tant hem d'assignar aquests costos a un objecte de cost. Què entenem per un objecte de cost? Doncs pot ser el producte, o pot ser el servei, o pot ser un departament, o pot ser una activitat. Vull imputar-los, per exemple, amb un producte, o en aquest cas seria a un projecte. Els costos directes és com molt fàcil d'assignar, l'assignació és de forma inequívoca. Jo trio exemples molt tontos perquè es vegin molt clars. Si jo miro aquesta taula i vull veure el cost directe que suposa, jo miraré, doncs aquesta taula està formada per les potes de ferro i pel taulell de fusta. Hi haurà també una mica de cargols i quant de rato estaré per muntar la taula? Va, doncs estaré mitja hora. I quant és el cost de l'hora? Pues, això és directe, és com fer un escandall, mires el producte i ràpidament pots anar deduint quin és aquest cost directe. La imputació és objectiva perquè és la que és. Val? Exemple, mà d'obra directa. Els costos indirectes són més fotuts a l'hora d'imputar-los en un objecte de cost, sigui un producte, un servei, un departament. Per què? Perquè no són tan clars. Per exemple, imagineu que per muntar les taules i cadires nosaltres no tenim cap nau industrial en propietat i l'hem de llogar, hem de pagar un lloguer. Val? Quan jo miro la taula penso, val, i quina part del lloguer s'imputa a aquesta taula? Això és un cost indirecte. Bueno, doncs llavors haig de posar-hi creativitat, haig de prendre decisions, haig de fer una imputació subjectiva, perquè jo puc decidir, ah, doncs mira, com dos terços de la nau la dedico a fabricar taules, a les taules li imputaré dos terços del lloguer, però ja he pres una decisió. Per això en Julián deia, seria com complicar-ho tot molt. Com ho solucionem? Doncs els costos indirectes els calculem aplicant aquell entre 15 i 25% dels costos directes. Val? És una manera d'anar per la via ràpida i diem que ja està com molt estudiat que acaben siguent aquest percentatge que ha dit ell. La següent classificació, que és la que ens interessa per anar complicant una mica més el tema, la dels variables i fixos. Variable o fix en funció del nivell d'activitat, el nivell de la producció que es fa. El cost variable és proporcional al nivell d'activitat. Jo tinc, si faig més producció, tindré més cost variable. Si faig més taules, jo tindré més cost de la fusta i de les potes i dels cargols i de les hores per muntar-les. Moltes vegades els costos directes coincideixen amb els costos variables i els indirectes amb els costos fixos, però no existeix l'equivalència. Per tant, s'ha d'estudiar punt per punt. I cada empresa ho estudia a la seva manera. Per exemple, ja us he dit que el lloguer era un cost indirecte. En canvi, hi ha empreses que el lloguer el posen com a cost directe, perquè va en funció de l'extensió de la nau que necessiten que el seu producte acabi, en certa manera, el procés productiu. Per tant, no hi ha una equivalència molt clara, és com fet a mida. Cada empresa ho ha de decidir, què és directe, què és indirecte, què és fix, què és variable. El cost variable, ja hem dit, és proporcional. Més producció, més cost variable. I l'exemple seria aquest, no? Més mà d'obra, més matèria prima. Inclús si fem una amortització funcional dels equips, és a dir, en funció de les hores de màquina que ocupa aquell projecte, podem imputar-ho. Torno a el que ha dit en Julián, ell deia, jo crec que l'ordinador dura 3 anys i com s'utilitza durant un semestre, la meitat del valor de l'ordinador anirà a ser imputat en aquell projecte. Doncs imagineu que sigui un projecte més llarg i duri 2
dos semestres, doncs hauríem d'imputar tot l'any. Això és l'amortització en funció del que treballa aquella inversió pel nostre projecte. I en canvi el cost fix és aquell que com va la seva bola, que va, és independent del nivell d'activitat. Encara que jo no produeixi res, el continuï tinguent igual. Encara que jo tingui aquí per muntar totes les taules i jo estigui de braços creuats, el lloguer l'hauré de pagar igual. Jo no produeixo, per tant no venc, però el cost fix existeix. Per exemple, els lloguers. I ara sí que podem començar a estudiar aquests instruments, que tampoc són tan complicats, i un és el punt d'equilibri. Us he posat aquí sinònims, en economia ens agrada enredar molt la troca, posant molts noms diferents a lo mateix. Es diu punt d'equilibri, o es diu punt mort, o es diu llindar de rendibilitat. Per calcular això, cal treballar amb el cost variable i el cost fix. No puc treballar amb com el cost directe i indirecte, no em serveix, haig de fer-ho amb aquesta classificació. I, com ja us ha apuntat en Julián, es tracta d'esbrinar quin nivell de vendes, quan haig de vendre, per cobrir tots els costos. I quan dic tots els costos, vull dir els costos variables i els costos fixes, aquests, que és la totalitat de costos des d'aquesta perspectiva. Si jo estic intentant esbrinar quan haig de vendre per tal de cobrir tots els costos, vol dir que el resultat de l'empresa serà zero. I si l'empresa no guanya res, vol dir que l'empresa no tindrà ni pèrdues ni beneficis. Això és el que interessa saber quan vull calcular el punt d'equilibri. Quan haig de vendre per no guanyar res i per no perdre res? Perquè així jo sabré quin és el llindar, aquest punt. Aquí ja comencem amb les fórmules matemàtiques per veure el procés. La primera és la típica fàcil. D'on surt el resultat d'una empresa? Doncs de comparar els ingressos i les despeses. Despeses i cost era el mateix, no era el mateix. Dèiem que quan és per mi, que és secret, haig de parlar en termes de cost. Ja ho hem corregit en la segona fórmula, que és el mateix que la primera. Posem que l'ingrés és el preu per la quantitat. I les despeses ja ho he posat amb nom de cost. El cost variable i el cost fix. Ho comparo i obtinc un resultat. Aquest resultat pot ser positiu i serà benefici, o pot ser negatiu i serà pèrdua. Però com estic buscant el punt d'equilibri, jo ara el forçaré a que sigui zero, perquè el punt d'equilibri era aquell punt, aquell nivell de vendes, que em fa que el resultat sigui zero. Desenvolupo la fórmula una miqueta, i fem que el resultat sigui zero. Desenvolupant aquesta fórmula i aïllant la quantitat, perquè recordeu que el punt d'equilibri és el nivell de vendes i per tant és la Q, obtindria aquesta fórmula, que és punt mort, nivell de vendes que em fa que el benefici, que el resultat sigui zero, és igual al cost fix partit pel preu menys el cost variable unitari. Jo de la taula calculo quant em costa la fabricació de la taula, però només el que puc imputar com a cost variable, no el lloguer, no el cost fix. I per una taula, és a dir, ho faig unitari. Si aplico aquesta fórmula, els alumnes coneixen les dues, perquè depèn molt de com tinguis la informació. Si aplico aquesta fórmula, el resultat, el punt mort, em ve expressat amb unitats físiques. És aquí, és a dir, aquí em dirà quantes taules haig de fabricar per cobrir tots els costos, els fixes i els variables. Però clar, què passa? Que haig de tenir el preu superdecidit, perquè és una variable d'aquesta fórmula. Per tant, es treballa molt més amb la segona fórmula del punt mort, que seria cost fix partit per un menys. I això d'aquí
cost variable partit per vendes, en realitat és una relació, perquè tinc euros en el numerador i euros en el denominador i se m'anulen. Per tant, és una relació de quin percentatge de les vendes és cost variable. Serà, doncs, per exemple, 0,2 si és un 20%, 0,6 si és un 60%. I el resultat de la fórmula calculada d'aquesta manera em dona el punt mort però expressat en euros. Em dirà, haig de facturar per valor de 1.000 per poder cobrir els costos fixos i els costos variables. Evidentment, no s'equivoca en cap de les dues. I es nota la franja de pèrdues. Per això és important saber la viabilitat abans de començar el projecte. Del punt mort aquesta no és molt important sobre el temps. Anem a la rendibilitat de la inversió, ja hem deixat enrere el càlcul del punt mort. Anem a la rendibilitat d'inversió. En anglès es diu ROI, que és Return on Investment. A mi m'agrada menys d'aquí, es diu rendibilitat econòmica o rendibilitat de la inversió. I de fet, si agafeu la paraula rendibilitat i prou, sempre, per cert, no digueu rentabilitat en català perquè no existeix, és rendibilitat. La rendibilitat sempre és beneficis partit per alguna cosa. Com és una taxa, la multiplico per 100. Si jo vull saber la rendibilitat de les vendes, faré benefici partit per vendes. Si vull saber la rendibilitat d'un client, faré beneficis partit per client. Doncs jo ara vull saber la rendibilitat de la inversió. Doncs faig benefici partit per inversió. Com és una taxa, la multiplico per 100. De fet, la fórmula més completa de la rendibilitat d'inversió és aquesta, del BAI partit per inversió. El BAI no és res més que un tipus de benefici, que és benefici abans d'interessos i d'impostos. En Julián també ha dit que la viabilitat financera en els projectes no és tan important perquè en principi els alumnes no demanaran cap préstec per fer el projecte final de carrera, per portar-lo a la pràctica. Però que sapigueu que es calcula així perquè el que es vol saber és si la inversió realment és bona independentment de com està finançada. Perquè igual jo calculo la rendibilitat d'una inversió que em diu que no és bona i m'està enganyant perquè la inversió sí que és bona però no ho és perquè el finançament no és l'adequat. Per això s'acostuma a posar el BAI. Però diem de cara als treballs de final de carrera no agafarem el BAI, sinó que agafarem un benefici, el benefici generat per la inversió, pel projecte, i ho compararem amb la inversió. Per tant, veieu que el que faig és facilitar la fórmula de la rendibilitat de la inversió. Quin és el valor ideal? Doncs com més gran millor. I si féssim servir aquesta, hauria de ser més gran que els interessos. Perquè si a mi em dona una rendibilitat de la inversió del 1% i resulta que jo per fer aquesta inversió m'he finançat amb uns interessos que haig de pagar el 5%, el que em dona la inversió no és suficient per pagar els interessos del finançament. Amb la qual cosa la inversió pot ser bona, però el finançament és l'adequat. Però això ja us dic, quan anirem treballant amb aquesta fórmula, ens oblidem una mica de la complicació del byte. Seguim, amb el valor actual. En l'índex jo us poso valor actual net, però de moment ens quedem amb valor actual, punt 2. Després ja parlem del net. És una alternativa, perquè ara anem a criticar la rendibilitat de la inversió, anem a criticar aquesta fórmula. La rendibilitat de la inversió, el ROI, no té en compte que el pas del temps fa perdre valor als diners.
I com és això? Bé, doncs es perd valor perquè jo amb 100 euros avui puc comprar coses, però d'aquí un any, que hi haurà hagut una inflació, una pujada de preus, no podré comprar el mateix, perquè 100 euros d'avui no són el mateix que 100 euros d'aquí un any. Val? Per tant, això mateix ja fa que em perdi el valor. I l'altre, el risc, la incertesa. Per què? Imagineu que jo avui us deixo a cadascú de vosaltres 100 euros. Val? Si jo us els deixo a vosaltres, ja no els tinc jo. Quan d'aquí un any vosaltres me'ls vulgueu tornar, si em doneu 100 euros, jo diré que no, que m'heu de donar més, perquè jo avui amb 100 euros hauria pogut comprar més coses que no pas les que podré comprar d'aquí un any quan em torneu exactament la mateixa quantitat, 100 euros. Per tant, jo vull recuperar el poder adquisitiu que he perdut durant aquest any. A més, si els 100 euros no els tinc jo, que us els he deixat a vosaltres, vol dir que jo no els tinc treballant en el meu banc, donant-me un interès, per petit que sigui, però aquests 100 euros no s'han transformat a 101, a 102, a 103. Per tant, a vosaltres també us els reclamaré. Val? És a dir, el diner perd valor pel pas del temps i bàsicament és per culpa de la inflació i per culpa de no haver fet inversions més segures, perquè igual ni me'ls torneu. Per tant, si avui us deixo 100 euros, quan em haureu de tornar d'aquí un any? I quan m'haureu de tornar d'aquí dos? Doncs primer hem de parlar d'una taxa d'actualització, que com jo dic, el diner perd valor, vale? Però quan valor perd el diner? Bueno, doncs la meva taxa d'actualització és d'un 10%. Val? Vol dir que avui són 100 euros, però d'aquí un any augmentarem un 10%, per tant augmentarem amb 10 euros, seran 110. Però d'aquí dos anys augmentarem un altre 10%, perquè és la taxa d'actualització, i això seran 11 euros. Per tant, es convertiran en 121. I així puc arribar a la conclusió que és el mateix tenir 100 euros avui que tenir 110 euros d'aquí un any que tenir 121 euros d'aquí dos anys. Tindria ja el mateix poder de compra. I per poder-ho calcular, perquè ara és molt fàcil, he triat xifres molt fàcils, he triat només un any i dos anys, però hi ha inversions que es miren doncs, a 5 anys o 8 anys i que les taxes d'actualització no són el 10%. Doncs es fa servir aquesta fórmula. Valor actual és igual al valor...